Els booktubers dels instituts de Reus ja han preparat els seus vídeos i ja podeu votar els vostres favorits. Només cal que entreu al canal de YouTube de Canal Reus i feu like als que més us agradin. Teniu temps fins al 17 d'abril. Coneixereu els premiats el dia de Sant Jordi al nostre programa especial.